La Teresa Ferrer ens pot parlar del fenomen de la migració també des del punt de vista mediàtic. Ella és periodista, és professora d'història del periodisme i està especialitzada en l'exili republicà a través de la imatge. Ja veieu que hi ha moltes facetes de què parlar aquí. Teresa Ferrer, representant de Stop Mare Mortum, quan vulguis. Bé, bona tarda. Moltes gràcies per haver vingut. Amb una tarda com avui, on les places estaran molt plenes de gent, tal com s'ha comentat pel tema de la sortida de presó d'aquests violadors de la manada, jo volia començar parlant del col·lectiu de dones i nens i nenes, que és la part més vulnerable, és a dir, són la meitat de les persones refugiades que hi ha actualment al món. Hem de pensar que es calcula, això és molt atrevit, però es parla de que una de cada cinc de les dones refugiades i desplaçades pateixen violència sexual i no està comptabilitzat, però també hem de tenir present que moltes vegades molts dels menors que arriben després d'un llarg viatge i de molt sofriment són fruit d'aquestes violacions i d'aquesta inhumanitat, no? En això les dones som un col·lectiu que també patim discriminació per gènere i que crec que ho hem de tenir també molt present. Jo que he estudiat el tema de l'exili republicà, darrerament veig que molta gent li posa Elna a la seva filla en homenatge a la maternitat d'Elna. I sempre em pregunto que després de 80 anys on estan les Elisabets, que segur que n'hi han per tot arreu, intentant també ajudar a totes aquestes dones violades, a totes aquestes dones embarassades, a totes aquestes dones que estan parint pel món en unes condicions que no es mereixen. Llavors penso que hem de tenir un record i hem de reivindicar també que hi hagi una atenció especial per a les dones i per als nens, que és també la part absolutament més vulnerable d'aquesta mal anomenada crisi de refugiats. Perquè la crisi és la mala gestió que està fent el món occidental. Aquí avui mirem el Mediterrani i parlem d'Europa perquè no vull parlar d'Estats Units, però és la mala gestió que s'està fent des de fa anys per part d'una Unió Europea que està fent una mala política. Stop Mare Mortum naix d'una reacció ciutadana de gent com qualsevol dels que esteu aquí, ara asseguts. Jo el dia de Lampedusa passava pel carrer i no vaig poder més i em vaig unir a un grupet de gent que no sabia ni qui eren i vam estar allí una mica sols, però tots molt tristos i molt enrabiats, no? I va néixer així, simplement. I un es pregunta, què puc fer jo, no? No tinc ni idea de lleis, no tinc ni idea de res. Podem fer moltes coses, amb molta paciència, a poc, i sent cada vegada més. Començant per què votem, començant per demanar als nostres polítics que prenguin decisions humanitàries, des d'Stop, es treballa a favor d'unes vies legals i segures. Volem que ningú mori al Mediterrani, que ningú mori perquè surt de casa i vol marxar o ha de marxar obligatòriament del seu país. A Stop no fem distinció entre refugiat i migrant. Considerem que qualsevol persona ha de ser lliure de viure on pugui viure dignament i ja està. El tema de les vies legals i segures és una qüestió simplement de voluntat política i actualment aquesta voluntat no va per aquí. I el que estem intentant, hi ha un nivell molt micro que sembla que no té cap importància però m'agradaria explicar-la molt ràpidament, és a nivell del nostre govern de la Generalitat. És a dir, Catalunya no té competències en matèria de migració són estatals, però sí que des d'Stop es va fer una proposta de resolució al Parlament a finals de la passada legislatura per a, amb tota una sèrie de punts, entre ells que es facilita, es promogui un corredor humanitari en aquest Mediterrani,
on es treballi a favor d'unes vies legals i segures i on també es tingui cura i es tinguin recursos un cop ja la gent ha arribat aquí. Bé, aquest tema ara es reprendrà gràcies al diputat Wagensberg en un grup d'estudi sobre migració en el qual ens implicarem moltes associacions, molta gent de peu que no volem ja deixar de mirar a una altra banda perquè no podem, perquè humanament no podem restar indiferents davant tanta mort i davant tant de patiment. I cadascú des d'on pugui, des del seu dia a dia més quotidià, començant per pensar què és allò que comprem, en què es gasten els diners dels nostres governants, per què hi ha tantes inversions en armes, per què hi ha una empresa espanyola que té la patent de concertines i d'alambrades per a tota Europa. Tot això hem de protestar, ens hem d'informar i ens hem d'unir per a no restar indiferents davant d'aquesta barbàrie. Fa 80 anys potser va haver molta gent que no se'n va enterar de que hi havia uns camps d'extermini i jo ho dubto, però potser no se'n van enterar. Avui en dia és un genocidi i qui no ho reconeix i qui no s'hi enfronta, bé, doncs també haurà d'assumir quina és la seva responsabilitat davant de tot això, no? Jo crec que més enllà de xifres i més enllà, perquè és un tema que supera tant que només podem pensar en nosaltres mateixos, amb la nostra gent, amb totes les persones que coneixem i què faríem en una situació com la que han de viure 258 milions de persones refugiades que segons ACNUR hi ha actualment al món. I passo la paraula als meus companys perquè ells saben molt més que jo d'aquestes qüestions. Moltes gràcies. Teresa Ferrer. Teresa Ferrer, en aquest cas representant Stop Mare Mortum, que ha fet incidència també en el tema de la vulnerabilitat dintre dels immigrants i dels refugiats, de les dones.